Espai patrocinat per Rafi Pasqual. Ai, que el dimoni ho entenc. Senyores i senyors, avui tenim la mala sort de tenir amb nosaltres el tenista més patètic del món. Ha estat un home que sempre ha destacat per ser un autèntic fracassat. És una vergonya per a mi presentar-los a tots vostès en el pitjor tenista del món, en Rafi Pasqual! Estic molt commocionat per aquesta freda benvinguda. Sou el pitjor públic del món. Un aplaudiment, sí senyor! Quin fàstic que fas, Rafi! La veritat és que avui tenim el primer premi en el pitjor tenista del món, en Rafi Pasqual! Gràcies, és un premi de merda. Sou la pitjor escòria. Volia compartir aquest penós moment amb la dona que m'amarga cada dia la meva vida. No hi ha dia que no me'n penedesqui d'haver-la conegut. Ella és la meva representant, la Catalina Ribot. Cati! Rafi, he de confessar que la teva impotència ha estat el motiu de la nostra infelicitat. Per això, davant de tothom, et demano, Rafi, te vols divorciar de mi? Sí! No vull viure ni un dia més de la meva vida amb tu. Que t'aguanti ta mare. Ei! Ja està, ha quedat bé el gag, no? On és la gent?